Benvingudes i benvinguts amb aquesta primera lliçó sobre pensament abstracte o pensament crític. Com podem ajudar el nostre alumnat a que pensin, això, que tinguin un pensament crític, que tinguin un pensament abstracte, no? I aquí és fonamental entendre que nosaltres hem de treballar d'una forma sistemàtica, tenint present que el nostre alumnat ha d'avançar en quatre àrees, en quatre ítems, en quatre apartats. El primer apartat és que el pensament del nostre alumnat sigui un pensament rellevant. El segon, un pensament clar. El tercer, un pensament lògic o estructurat. I el quart apartat, un pensament reversible. Rellevant, clar, lògic o estructurat i, finalment, reversible. Començo a explicar la part de rellevant. Ajudarem el nostre alumnat a construir un pensament abstracte quan els exigim que les respostes que ofereixen a les nostres preguntes s'ajusten a allò que ha estat preguntat. És a dir, si pregunto un com, la resposta ha d'incloure un com. Si pregunto un per què, la resposta ha de ser per un per què. Si pregunto un qui, la resposta ha de ser un qui. Si pregunto un on, la resposta ha de ser un on. Però puc preguntar, per exemple, argumenta, dona uns exemples, dona la teva opinió, busca una situació a la teva vida on tu això ho hagis viscut. El que és important, apartat tu de pensament abstracte, és que la resposta estigui vinculada a la pregunta. I en el cas de que nosaltres fem una pregunta i la resposta no s'ajusti exactament a la pregunta, els hem de dir no, jo t'he preguntat per un què i tu m'estàs contestant un qui i aquesta no és la resposta. O jo t'he preguntat per un com i tu m'estàs responent per un per què i aquesta no és la resposta. El fer això ajuda extraordinàriament al nostre alumnat a centrar-se, a oferir allò que realment a respondre en allò que realment li estem demanant. Aquest és el primer punt, rellevància. Anem al segon, és claretat. Els hem d'exigir que les seves frases siguin curtes i concretes amb tota la informació que necessita aquella resposta, però curta. És a dir, curta amb tota la informació d'aquella resposta. Però quan més curta millor, sense deixar-se cap part de la informació. Moltes vegades fan servir moltes paraules, donen respostes molt llargues perquè no saben exactament la informació que han de dir i per tant fan respostes llargues. I allò òptim és tota la informació de la forma més curta possible. Això és claredat. Una resposta que inclogui un subjecte, un verb i una sèrie de complements que indiquen la resposta curta amb tota la informació, claredat. Així que ja hem parlat de rellevància i claredat. I la tercera és la lògica, l'estructura. És a dir, quan demanem una resposta, aquesta resposta que hem demanat que sigui rellevant i clara ha de tenir una estructura ordenada. Ordenada vol dir que si primer comença explicant una argumentació i després posa una sèrie d'exemples, que no barregi primer una argumentació, llavors un tros de l'exemple, llavors continua amb l'argumentació, llavors continua amb un altre exemple. No, ordre. Primer lògica, per exemple, primer l'argumentació, després els exemples. O primer els exemples diversos i després una conclusió que faci referència als exemples. És a dir, una estructura lògica. Molt bé. Com treballar això de forma clara, senzilla a la classe? Jo suggereixo un exercici que es pot fer pràcticament a qualsevol curs a partir del moment en què comencen a escriure. Perquè abans, això sí que es pot treballar a educació infantil, però s'ha de treballar de forma oral, s'ha de dir, perdona, t'he preguntat on,
i tu m'estàs dient qui. No, on. I ho fem de forma oral. Però un cop que ja comencen a escriure, hi ha una forma extraordinària de treballar-ho que fa que el nostre alumnat avanci amb el seu pensament abstracte a una gran velocitat. I és la següent. Quan nosaltres posem algun exercici escrit, una pregunta de llengua, una pregunta de naturals, de socials, de matemàtiques, el que sigui, i cada alumne escriu la seva resposta al seu quadern, els demanem a 2, 3 o 4 infants que surtin a la pissarra, infants o adolescents. Molt bé, vosaltres 4 sortiu a la pissarra, escriviu la vostra resposta. Llavors cadascú, amb un tros de la pissarra, escriu la seva resposta. Llavors, després els fem seure i amb la resta de la classe anem discutint, anem aviam. La resposta de la primera persona està contestant a la pregunta com a rellevància? Si era un com, està responent al com? Llavors la gent diu, mira, no, aquí està responent on, però no respon al com. Hi ha aquesta frase que respon a una altra cosa. Doncs la tatxem, l'esborrem. Fins que veiem que tothom està, que ja hem vist que es respongui des de la rellevància. La segona. La frase és prou clara i està prou estructurada, prou ordenada. Llavors, és a dir, fem la claretat i la lògica o estructura alhora. Diu, no, profe, aquesta paraula en realitat és sobrera. Si l'eliminem, no es perd gens d'informació. Doncs l'esborrem. Anem a la... I falta una part d'informació. Sí, profe, mira, falta, jo afegiria aquesta idea perquè em sembla que és fonamental i respon a la pregunta, és rellevant. Diu, d'acord, i com la posaries amb el mínim de paraules possibles? Doncs afegiria aquestes 5 paraules, o la respondria amb aquesta frase. Algú pot millorar aquesta frase perquè sigui encara més clara, més curta, i no perdi gens d'informació, i entre tota la classe anem refent l'explicació, la frase que hi havia, la resposta que hi havia com a model a la pissarra, i després els hi diem, mireu, cadascú de vosaltres ha escrit una resposta, ara a sota posareu, i heus aquí la resposta que hem pensat entre tota la classe. 2 punts, llavors la copieu textualment de la pissarra. Què estem fent en aquest moment amb el nostre alumnat? Els estem donant un model, els estem ensenyant a com pensar, els estem dient que davant d'una pregunta han d'aplicar la rellevància, la claritat i la lògica, l'estructura, d'acord? I ho fem davant de tothom, a la pissarra, estructurant, posant exemples concrets i els ajudem perquè ells vegin com poden passar de la seva resposta a una resposta millor. I al donar-los 5 models, els estem oferint una forma de pensar que si nosaltres no explicitéssim, els resultaria molt difícil d'arribar a aquesta conclusió. La meva experiència és que l'alumnat, quan veu formes de com nosaltres estructurem el pensament, i ho explicitem a la pissarra, aprèn a estructurar el seu pensament d'una forma abstracta amb molta més rapidesa. Hem dit per això que el pensament abstracte tenia 4 ítems fonamentals: rellevància, claretat, la lògica o estructura i després la reversibilitat. Jo he parlat de 3, però ara ens falta parlar de la reversibilitat, que si us sembla bé, la faré amb el proper vídeo, d'acord? Perquè és un tema que té prou entitat com perquè entengueu que una cosa és això que he explicat ara, que és una part superútil, concreta i fonamental, però que hi ha una altra, que és la reversibilitat, que encara pot donar més profunditat a això que estem dient. Així que, si voleu, us espero al següent vídeo de com ensenyar a pensar de forma abstracta, de forma crítica, amb la reversibilitat, d'acord?